I este és el meu conillet de pelons que es diu Zanahories. Me l'estime molt perquè era de la meva mare i me el va regalar quan tenia 4 anyets. Este es diu Coni i este és Mitzi. A Coni me l'estime molt perquè em va regalar la meva bisabuela i les seues braguetes se li va fer la meva abuela. Hola, em dic Diana i esta és la meva mascota. És un conill i es diu Rosa. Me'l van regalar als 4 anys. Me l'estime molt perquè me l'em va regalar ma mare.